Parlant, no? Ja, ja. Vale, el Però nom... que és per ràdio o per què? No, o sigui, et fem la gravació i... És per un blog. Posem el vídeo en el blog. Sí. Ah, vale. Vale, si ens pots dir el teu nom i el càrrec. José Manuel Pérez Tornero i director del Departament de Periodisme. Com creus que ha evolucionat la facultat en aquests darrers 40 anys? Bastant. És una facultat petita, és una facultat que no estava ben considerada dintre del campus perquè era una part externa i ara doncs és una facultat gran, o almenys considerable, és una facultat moderna, tecnològicament avançada i que compta bastant, perquè jo crec que estem en l'època de la comunicació i per tant som... I quins canvis t'agradaria veure a la facultat en un futur? M'agradaria que fos una mica més pràctica, o sigui que tinguéssim mitjans de comunicació, que la gent des de primer doncs, treballés en aquests mitjans i que a part de la teoria i de l'anàlisi de la metodologia científica doncs, comencés també a treballar en aquests mitjans i segon, a tenir més influència en la vida pública a partir de la recerca d'una banda i a partir sobretot de la influència dels nostres mitjans és un moment d'innovació. I com has viscut el teu pas per la facultat com a professor i en el cas que fos alumne? Doncs... Sí, jo vaig ser alumne de la primera promoció, per tant, pràcticament he estat només una temporada que vaig fora, a l'estranger, doncs he estat pràcticament tota la vida professional. Doncs jo crec que hem millorat, que hem evolucionat, no? I que el que m'agradaria és que hi hagués més convivència entre la gent, fora del curs, que hi hagués més trobades i sobretot més imaginació per fer iniciatives, més propostes noves. I per últim, quin ha sigut l'esdeveniment que li ha agradat més d'aquests 40 aniversari? Home, m'ha agradat tot, no? Perquè hi ha conferències molt interessants, no? No vaig poder anar a de Buenafuente, m'han dit que era bastant interessant, però el del Gabilondo va ser un èxit, la visita d'Eduardo Mendoza també. Jo crec que han passat coses importants, congressos que han tingut èxit, no? No m'agradaria distingir una cosa de l'altra, però crec que tot el conjunt. Vale. Doncs moltes gràcies.